El PSPB-PSOE d'Algemesí ha demanat un FP dual agrari que podria ajudar a baixar l'atur, així com millorar el futur del camp a la nostra ciutat. El PSPB d'Algemesí ha proposat implementar a la nostra ciutat un cicle d'especialització agrària dins de l'FP dual. Des de la formació socialista s'aposta per aquest tipus de formació que asseguren que podria, per una banda, reduir l'atur dels joves de la ciutat i, per una altra, recuperar el camp. L'FP dual consisteix a conèixer les necessitats de l'empresari o els seus objectius perquè els centres formatius s'adapten i formen de manera conjunta, amb ells els que serien, si la seva situació ho permeterà, els seus futurs treballadors. Esta formació per part dels centres ha de donar tot un perfil professional real en l'àmbit empresarial que té proper. Aquesta proposta naix de la preocupació d'una banda, com tu molt bé has dit, de l'elevada xifra d'atur que patim a Algemesí i que continua en augment. Hem vist les darreres xifres del mes de juny que superen les del mes de maig i d'altra banda la greu situació que pateix la nostra agricultura, que és una dedicació que els llauradors fan en cor i ànima, però que al final del mes o al final de l'any no els és rentable i no poden passar casa en el que trauen del camp. Aleshores hem pensat, la formació és una bona manera per a fer casar tots els elements, perquè Algemesí és un poble prominentment agrícola, tot el nostre terme és pràcticament pla, no tenim muntanyes i això ho hem d'aprofitar. Aleshores hem dit, seria millor formar els que serien els futurs llauradors i també per a que la gent jove veja que en l'agricultura o en el camp poden tindre una via d'accés al món laboral. Aleshores hem proposat això, la FP dual consisteix a que la formació dels futurs llauradors es fa conjuntament amb els centres educatius, que podrien ser els instituts mitjançant els cicles formatius, i al mateix temps les empreses juguen un paper fonamental en aquesta formació del futur treballador. I això el que propiciaria, entenem nosaltres, és que al final d'aquest procés, com que les empreses han participat directament de la formació d'aquests futurs treballadors, acaben contractant-los i quedant-se amb els seus serveis. Segons els socialistes, esta proposta s'uneix a la que ja realitzaren en 2011 de crear una base de dades on anar recompilant informació sobre la situació formativa del nostre poble, així com les qualificacions professionals reals del nostre entorn per poder avançar-nos a tota aquesta situació. Aquesta proposta és un continu de propostes que hem vingut fent des del principi de la legislatura. Recorda que l'any 2011 en fèrem una altra, que era el principi de tot aquest procés, que seria fer una base de dades per a recapitular allí la formació i en quin punt de formació i en quines especialitats es troben els nostres joves. Per a què? Doncs per a adaptar efectivament la formació seva i dels futurs estudiants a la demanda i a la necessitat de les nostres empreses. I aquesta seria una de les vessants en les quals podríem inserir el procés formatiu dels nostres joves. Trenzano assegura que els socialistes creuen en apropar-se a la realitat de manera global.